Hola, què tal? Benvinguts al Targeta Taronja. Avui, com veieu, un Targeta Taronja diferent. Estem a les pistes d'atletisme del Club Atlètic Vic. Avui tenim una convidada de luxe. Ha participat als Jocs Paralímpics d'Atenes, de Pequín, de Londres i de Rio de Janeiro. Aquí va ser on va arribar la medalla d'or en la primera marató dels Jocs Paralímpics. Avui coneixerem més a fons a l'Helena Congost. Doncs ja tenim aquí a la nostra convidada. Avui donem la benvinguda a l'Helena Congost. Helena, què tal, com estàs? Hola. Bon dia. Bon dia. En una setmana en què entres ja en una competició, moltes gràcies per fer-nos un espai en la teva agenda. No, vosaltres. Helena, com portem aquest any? Vens de guanyar una medalla d'or als Jocs Paralímpics de Rio. Aquest any potser una mica més relaxada. Sí, de fet, l'objectiu del cicle anterior eren els Jocs de Rio. Ens vam dedicar amb tot, ens vam deixar la pell a la graella per arribar a Rio. El nostre objectiu era l'or, el vam aconseguir. I pot semblar que després d'aconseguir una fita com aquesta tens una eufòria que et vulguis menjar el món i encara vulguis fer més. I de fet, estem molt contents, però després de tanta exigència física i mental necessitàvem un any més tranquil, més relaxat, anar entrenant, però no aquesta exigència de competir i d'estar al màxim nivell per agafar forces i continuar aquest camí de 4 anys més vistes als següents Jocs. Competeixes sempre pels Jocs, enfocada als Jocs? Sí. El cicle anterior, tot el que vam fer, totes les competicions, tots els entrenaments, cada cosa al mil·límetre mesurada, tot era enfocat a la fita del dia 18 de setembre de l'any passat. Molta pressió, no? Potser quan arriba ja aquesta fita als Jocs Paralímpics, en aquest cas els de Rio, els de Londres, o qualsevol dels altres 4 jocs en els que has participat. Exacte. Potser tot el que t'has preparat, 4 anys, per una cursa. Sí, durant tot l'any de previ als Jocs, el que intentes és estar al màxim de relaxat i mentalitzat, que has d'estar tranquil, perquè clar, un any és molt llarg, i si comences ja amb els nervis i el neguit al principi de temporada, es pot fer molt llarg i et pot passar factura, però a mesura que es va apropant és que és incontrolable. Ho portes millor amb aquests ja, en aquests últims Jocs, que ja són els teus quarts? Bueno, porto millor el tema potser de la por, dels nervis, això ara no m'afecta, però clar, quan saps que vols anar a aconseguir un or, que ho pots fer, llavors t'entra aquella por, no aquella por escènica que tenia abans, sinó por de dir, ostres, és que l'objectiu que he marcat és molt gran. I sé que ho puc fer perquè estic preparada, però i si? Llavors comences amb el i si passa no sé què. Les pors, no? Sí, llavors, clar, és que és inevitable que et sorgeixen dubtes i pors, i el dia abans de la marató estava plorant de dir, i si no em surt, què passa? No? És que no. És moltes coses. Arribes molt fatigat, física i mentalment, tens molta pressió, alhora veus que pots fer realitat el teu somni, que tens allà tota la teva família, llavors, clar, és una barreja de sentiments i amb el cansanci tot que ja no controles i qualsevol cosa està en flor de pell. Però tu ja tenies clar que podies aconseguir l'or? Clar, el meu objectiu i el del meu entrenador era aquell des de feia allà 4 anys. I, clar, aquest últim any, a mesura que vas entrenant, que els entrenaments van sortint, que et marques temps i els temps van sortint. Clar, vas veient el dia a dia que estàs molt ben preparat i que si no falla res, tu pots estar allà, però clar, no saps com estan les teves rivals, clar. Que depens d'elles també, perquè per molt que tu estiguis bé, si elles estan millor que tu, llavors nosaltres sabíem que estàvem preparats per fer-ho molt bé. Depenia també de com estiguessin les altres i aquell dia va sortir tot perfecte com havia de sortir. Perquè, com dius, no saps les altres rivals, però és que a més tampoc saps les marques de la prova, perquè la marató en uns Jocs Paralímpics era la primera vegada que es feia a Rio. Sí, era la primera vegada que es feia, a més amb el hàndicap que era Rio, que estàvem quasi a 30 graus amb un 90% d'humitat, que per fer una marató és una climatologia molt complicada. De fet, molta gent va acabar desmaiada, caient tal qual rodons a terra, a les ambulàncies. Va ser
va ser bastant caòtic i jo crec que fins i tot perillós per la salut de nostra, dels mateixos esportistes. Llavors, clar, juguen moltes coses, que no tens un mal de pansa, una deshidratació, que un cop de calor, que les altres estiguin millor que tu. Clar, no saps com reaccionarà el teu cos en aquelles condicions, aquell dia, aquella hora. Això es pot entrenar o no hi ha manera d'entrenar-ho? Bueno, la manera d'entrenar és el que vam fer, entrenar tot l'estiu aquí a Vic, a les 12 del migdia, amb tota la solana, la màxima calor, i la humitat d'aquí vam veure que era similar a la de Rio, perquè tot i que estem a l'interior hi ha una humitat molt alta i això ens va anar molt bé. I sembla que ens va funcionar, perquè de fet em vaig aclimatar molt bé allà i a la prova no va passar res. I a més, tot això, les dificultats de la primera marató, la humitat, la calor... Es va afegir una altra dificultat més, que vas afrontar la carrera sola, completament. Sí, portava tots aquests anys i sobretot l'últim any entrenant cada dia amb el Roger, que és el meu entrenador, i m'havia de fer la guia per fer la marató de Rio. I bueno, ell estava molt bé de forma i a l'arribar allà, igual que jo em vaig aclimatar molt bé, ell no es va aclimatar bé, que és el que dèiem, no? No saps com reaccionarà el teu cos en aquells dies. Cada dia que passava, cada entrenament, les forces li anaven minvant. I al final vam decidir que era molt arriscat, ja per la seva salut primer, que és el més important, i després perquè havíem entrenat per aconseguir un objectiu que potser no el podríem aconseguir si li passava alguna cosa. I per aquests dos factors vam decidir que ho fes sola. Per sort estava tota la meva família allà, que els vam poder posar en diferents punts, i ell també va estar en un altre lloc. I bueno, pues, t'anaven seguint durant la cursa. Bueno, els vam anar col·locant cadascú, com que era un passeig marítim anar i tornar, sí. Doncs els vam anar col·locant en diferents punts perquè em anessin cantant com anar respecte a les rivals, als temps i... Bueno, així tu durant la cursa no sabies si anaves primera o quina distància portaves les rivals? No, ho sabia pel que ells em anaven dient. I perquè anava sentint la megafonia sabia que anava primera. Però també anava avançant a nois, no? I dius, a veure si és una noia aquesta, que no la tenia controlada. I llavors sí que sabia que anava a primera, però clar, no sabia com anaven les demés, ni si anaven a millor, si anaven a pitjor, no en sabia res. Vas parar el cronòmetre en 3 hores i 1 minut. T'ho esperaves o t'esperaves no. Fer-ho més temps? Veient la temperatura, la humitat i tot, pensàvem que es guanyaria la cursa i a més ho havíem parlat amb el meu entrenador de dir sobre 3 hores 10 minuts es guanyarà aquesta marató perquè serà molt dura i a més ja havíem vist als Jocs Olímpics que la gent se li anava la marca uns 10-15 minuts tant a nois com a noies i jo vaig fer marca personal, la meva marca era 3 hores 2 50 i vaig baixar un minut la meva marca, per tant queda impensable, això vol dir que estava molt ben preparada i que podia fer una mica menys del temps que vaig fer. Però, de fet, quan vaig acabar, que tothom estava allà tirat i ambulàncies i sí, els que havien acabat, que no havien caigut desmaiats, i jo vaig arribar bé i em van dir que molta calor, i dic, no ho sé si ha passat calor, no tinc ni idea de res. O sigui, em vaig tancar en el meu cap, em vaig fer una bombolla meva que no vaig pensar en cap moment ni quina calor ni quina no calor, res, no vaig pensar res. Ja estàvem a 30 graus i evidentment que vaig passar molta calor, però no ho sé. Només els anava sentint en ells, em vaig aïllar totalment, anava tan concentrada en agafar les esponges cada moment, l'aigua per hidratar-me, el gel, el no sé què, no em vaig enterar de res, de res. Això vol dir que va anar molt bé. Sí, de fet, vol dir que vaig estar molt concentrada i suposo que, clar, a mesura que anava passant la prova, que veia que seguien en primera i que em trobava molt bé, doncs, clar, això també fa que vagis concentrat, no? No és allò de, ostres, que m'han avançat i no puc, i ja comences a tenir pensaments negatius que et boicotegen, i això sí que és senyal de que la cosa no va bé. I això, vas entrar en primera posició, com hem dit, i et va permetre guanyar això que tens aquí, sí. Que si ho podem ensenyar, sí. És la medalla d'or. Què sents quan tens això entre les mans? Bueno, això representa moltes coses. Representa el somni que sempre he tingut des que era petita. Representa tot l'esforç que he fet durant aquests anys, el sacrifici. Representa tota la gent que he tingut al meu costat, tant les bones com les dolentes, la gent que m'ha ajudat i, clar, és tot, representa moltíssim. Aquí bueno. Pots dir, ostres, és maca o no, tal, però el significat que té és que, tot i que no la tingués, és el valor de tot, no? Suposo és com que... de tota una vida dedicada a això sí. I, clar, és inexplicable. Supera altres medalles, no?, que havies aconseguit. Sí, sí, sí. Clar, sempre tens la primera medalla, ens queda l'altra i que fa il·lusió, però clar, és la primera medalla d'or internacional que aconsegueixo i a sobre en uns jocs que és la fita més important i la que sempre havia somiat aconseguir. De què te'n recordes quan te la pengen al coll?
Me'n recordo totes les llàgrimes que he deixat anar pel camí, sobretot perquè han hagut moments i dies molt, molt durs d'arribar a entrenar i posar-me a plorar, dir, és que no puc més, de tots els bons moments també i sobretot d'això, doncs, de la meva parella, de la meva família i del meu entrenador, que són els que han estat cada dia al meu costat recolzant-me. Compensa, no?, tots aquests, aquest sí. patiment per tenir aquesta medalla. Compensa, compensa tot, perquè de fet tots els patiments que els tens voluntàriament, no?, sabent que si va bé tot, tens això a canvi. I quan ho tens a les mans, compensa tot. Veiem perquè la càmera la pugui agafar, si te la pots penjar i reviure potser aquell moment, aquell moment viscut a Rio, no sé Uah, aquell si... Aquell moment va ser molt... On la tens posada? No sé si la tens al menjador, a l'habitació... Bueno, la tinc al menjador perquè... Fa poc que just després de Rio ens vam mudar a una casa nova i la senyora de la casa tenia una vitrina de vidre al menjador i quan vam entrar a veure la casa vam dir, ostres, que bé, aquí no? per les medalles, i va dir, ah, sí, doncs us la deixo i així la poseu. I vam fer ja la vitrina de tots els trofeus i totes les medalles que tinc. I què fas? Et lleves un matí potser una mica depressiva o cansada o no sé què? Suposo que això ha de... T'ha de donar un motiu per dir, si estic passant això és per algú. Sí, bueno, només el fet de recordar aquell dia tot, perquè és que va ser un dia tot màgic. Ja de la manera que em vaig llevar, com superfeliç, com si en algun lloc del meu interior sapigués que jo aniria bé. Després, mentre corria, les sensacions que vaig tenir, després a l'acabar, tota la meva família plorant, però plorant com desconsolats. Bueno, va ser tot molt... He vist les imatges i sí que es veuen sí. plorant. Llavors, clar, va ser un dia tan màgic que només recordar aquell dia o algun moment concret ja et treu un somriure i dius, vinga, anem, que tot el que pugui passar no té importància. Acabes, tornes a Rio i què penses? Ara, dies de relax, de vacances, i com afrontes? Quina motivació tens per altres fites? Perquè això és... el més gran que pots aconseguir Clar, en l'esport. Un cop aconsegueixes un objectiu tan important, altres objectius poden semblar molt petits, no? Ara al costat, i pot ser que no et motivin. Però bueno, els esportistes també són molt ambiciosos i sempre demanem més, i llavors el meu cap ja està posat millorar marca personal, perquè la sort de l'atletisme és que a part de lluitar amb les medalles, lluites amb el crono i lluites contra tu mateix, llavors... Tinc aquesta lluita pendent, no?, contra el crono i contra mi mateixa de millorar marca i com no, els següents Jocs de Tòquio d'aquí 3 anys volem repetir. Aviam si es pot repetir. Sí, evidentment, pot ser o no, perquè a Rio també podia ser que en sortís o no. Hi ha molts factors que influeixen, va sortir, llavors ara la meva ambició em demana que menys ja no. Vull el mateix, sortir o no sortir, lluitaré per això. No creus, no?, que hi hagi límits en l'esport? No, jo crec que els límits te'l poses... Te'ls poses bastant tu a nivell mental, perquè clar, en el moment que no pots físicament és molt fàcil que el cap et digui no pots, no pots, no pots, para, no pots. Si caus en aquesta trampa realment no pots i potser abandones les curses. I a mi m'ha passat a vegades aturar-me al mig d'una cursa i no saber què ha passat. I simplement he sigut jo que m'he dit que no podia. Llavors, si tu poses tot de la teva part amb una bona planificació, una bona alimentació, un bon descans, és que al final són tantes coses, però si poses el 100% en tots aquests granets de sorra, pots arribar a fer coses molt, molt importants. I jo aquest any m'ho he demostrat, fins i tot entrenant. M'arribava el meu entrenador i em deia, avui toca això. I jo no puc fer això, m'estàs dient. I acabava l'entreno i ho feia, i potser millor del que m'havia dit, i em sorprenia de dir, estic podent fer això, que mai a la vida m'ho hagués pensat, no? I dia a dia et vas sorprenent a tu mateix de com pots anar creixent i evolucionant. Potser és la part que no es veu, no?, de l'esport. Totes aquestes petites, els entrenaments, perquè al cap i a la fi la gent el que veu és, et posa la tele el dia de la competició, Clar. Et veu córrer les 3 hores, en aquest cas, que va durar la marató, però tot el que hi ha al darrere no es veu. Exacte, el que es veu, per dir, és la part bonica, no? Quan guanyes i quan les coses surten bé, tens la medalla i moltes fotos i surts a tot arreu i pot semblar una història idíl·lica i molt bonica, però penses que aquella persona porta potser 15-16 anys de la seva vida entrenant i vivint cada dia, fent tot el seu dia a dia enfocat a allò. I has caigut moltes vegades i caus moltes més vegades que no guanyes coses. I clar, t'aixeques i continues perquè és el teu somni i tornes a caure i un dia et surt bé, però 5 et surten malament. I clar, això no es veu, però realment és el que et fa fort i el que et fa ser la persona que ets i et fa
haver pogut arribar allà, no? Perquè si t'haguessis rendit pel camí no, no haguessis arribat. No, evidentment que no. Quan portes tu dedicant a aquest esport? Doncs jo el primer mundial absolut que vaig anar va ser amb 14 anys. Absolut? Sí, vaig anar el 2002, el primer mundial absolut. Ja havia anat a alguna competició de menors, però des del 2002 porto entrenant a nivell absolut. Clar, són molts anys i molt sacrifici, molt esforç, també estudiant paral·lelament. I ara és quan ha arribat, no, el meu moment i he arribat a dalt, l'aconseguir el que jo volia, però tots els altres anys que no guanyava res i veia tots els altres que ho feien, clar, ja, jo també vull. I la paraula que sempre sentia era paciència. Paciència, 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 paciència. Però tu ja vas començar guanyant coses importants. Bueno, no, els primers anys no guanyava res a nivell júnior, a nivell... Però a nivell júnior, sí, sí, refereixo. Però clar, jo anava als mundials absoluts. Home, i veia els grans que guanyaven. Començar ja guanyant un mundial o alguna cosa així, però són paraules majors. Clar, jo vaig anar als Jocs d'Atenes i l'únic que vaig fer va ser plorar i passar por i passar nervis, que després amb els anys dius, bueno, m'ha anat molt bé perquè he après moltes coses. Vaig anar als Jocs de Pequín i vaig quedar finalista. No? I que són 4 anys cada Jocs amb tot l'esforç que comporta. I quan vaig arribar a Londres va ser, ara sí que em toca a mi. I sí o sí, era el meu moment i vaig aconseguir aquella plata, però llavors és el que et dic, l'ambició, vull més. A Rio vull l'or. I... Plata en el 1500, una sí. Prova molt diferent de la marató que has fet. Quan et penges la medalla, estàs pensant que es pot millorar o penses, això no ho puc millorar? La de Londres, en aquell moment. La de Londres, ja des del moment que la vaig guanyar, va ser un moment molt maco, perquè era la primera medalla en uns jocs que aconseguia, però va ser un moment agradós perquè em vaig quedar amb la sensació de que no m'havia donat tot, no? Toquen campana l'última volta, miro enrere, no ve ningú i és com... no m'ho puc creure que guanyo una medalla, no? I en aquell moment desconnecto totalment de la competició. Anava segona en aquell moment? Sí, anava segona, la primera em va fer un canvi, però com que jo estava ja en el meu món de que guanyo una medalla perquè per darrere no m'enganxaven, em vaig desconnectar totalment de la competició, cosa que no pots fer, no et pots permetre fer això. I em vaig quedar jo amb un mal gust de boca, però a Rio no em puc retreure res, perquè sé que cada dia entrenant he donat tot, he patit moltíssim. Les últimes setmanes abans de Rio pensava que no arribava, perquè tenia un esgotament brutal, que era el que tocava tenir. I un cop vaig arribar a Rio vaig començar a pujar, a pujar, a pujar, i és que no em puc retreure res. El dia de la cursa crec que vaig fer... Segur que hi ha coses a millorar, no? Però crec que vaig fer com la cursa perfecta, perquè... sense portar crono ni rellotge ni saber res de temps, vaig anar tota la marató al mateix ritme, un ritme constant, no vaig fer cap borrada d'ara canvio, ara estic passant malament, vaig anar molt concentrada. La medalla de Rio sí que me la poso i és satisfacció total de dir no em tiro res encara. Vas començar anant als Jocs Paralímpics d'Atenes el 2004, amb tan sols, si deies que vas començar a competir amb 14 el 2002, Atenes que tenia 16. Just als Jocs d'Atenes vaig fer 16 anys, sí. I vas dir que, no, que només no paraves de plorar, però és que és normal, 16 anys, sí. Et veus en uns Jocs Paralímpics, déu-n'hi-do. Bueno, és que jo recordo ja només sortir a l'estadi, un estadi ple, un estadi olímpic, entrar allà, fer així i sentir-me tan petita i tan vulnerable que l'únic que tenia era por i ganes de córrer i marxar d'allà, nervis, però és això, a la llarga dius, això em va ajudar. Em va ajudar molt a matar pors, a matar pressió, a tot. En aquell moment va ser dur, però amb el temps veus les coses en perspectiva i veus que tot el que en aquell moment has pensat que era un fracàs t'ha funcionat i t'ha servit per... Era la paciència, no?, que et deien. Sí, exacte. En un principi. Mm. Com vas iniciar? Com van ser els teus principis en l'atletisme? Doncs els meus principis va ser tossuderia de veure l'atletisme a la tele i dir als meus pares que jo volia ser allò, com aquelles noies que veia corrent a la tele, que m'apuntessin a un club d'atletisme. I bueno, va costar, però al final em van apuntar al club d'atletisme i bueno, mica en mica se'm donava molt bé, és com algú innat que jo vaig sentir que ho havia de fer i des del principi això se'm va donar molt bé, ja vaig començar a competir. Això amb quants anys? Doncs potser amb 10, 11 anys. I ja entrenaves i tot? Sí, sí, clar, quan ets petit entrenes 3 cops per setmana i fas una mica de tot. De fet, el meu primer trofeu el vaig guanyar fent un 1000 marxa a Barcelona, no sé si era un campionat de Catalunya o no me'n recordo bé què era. La marxa és complicada, eh? Vull dir, que és això, que tenia aquesta virtut, se'm donava bé. Em posessin a fer marxa, a fer fons, a fer salt de llargada, o se'm donava bé. I clar, quan se't dona bé una cosa de petit i veus que guanyes coses, clar, et sents molt bé i això pues, et va
Et va picar el gusanillo aquell que diuen que i ja no te'l treuen. De provar més coses. Exacte, i enganxa molt. Et va enganxar, que encara estic aquí. I a l'escola ja també el desenvolupaves, aquest esport? Bueno, a l'escola fèiem crossos interescolars i sempre els guanyava. El que sí que tinc l'anècdota, que clar, eren cross, amb molts camins, i jo em perdia, i el meu pare havia d'anar per fora corrent al meu costat perquè no em perdés. En hora escolar? Sí, sí. Bueno, eren els dissabtes, els crossos. Ah, va. Clar, estaven tots els pares allà animant, i el meu pare anava corrent amb mi perquè no em perdés pel camí del cross, no? Cap aquí, cap allà. I això també, bueno, és un record que tens, no? De dir, mira on vaig començar i on he pogut arribar. La teva lesió ocular no t'ha impedit fer res de que no poguessin fer els altres? No, mai. Sí que potser alguna cosa concreta, no? De dir, hòstia, això no ho puc fer perquè em fotré de lloros, si em posen a saltar tanques, no? Que també les he saltat i he fet un 3.000 obstacles, per exemple, perquè el club on competia havia de fer algú i vaig dir, pues jo el faig, és igual, no? Sempre he sigut molt llançada, no? De dir, bueno, si em faig mal o ja m'aixecaré i ja està. Però és això, no pots parar-te a pensar, no puc fer alguna cosa perquè si no potser no faries mai res. Busques recursos, no? O si necessites ajuda la demanes, o si he de córrer amb el Roger que em faci d'aquí a la marató, ho faig, però no m'aturo per dir no puc fer alguna, no puc fer això. No, això ja ho vam veure a la marató que vas fer a Rio. Potser l'esport t'ha servit d'una via d'escapament? Sí, segurament sí. I a més a Rio és que pensava tot el que portava al darrere i no em podia permetre el luxe de dir, com que el Roger no pot córrer, no ho intento jo. És que no podia tornar a casa amb les mans buides i dir, tiro a les escombraries tot el que hem fet. No ho havia de provar sí o sí. I els hi vaig dir el dia abans, el meu pare, el meu xicó, em deien, però Elena, estàs segura? Diu, sí, si em foto de llores amb algo, doncs jo què sé, ja m'aixecaré, però ho hauré intentat. Què he de fer ara? Quedar-me aquí a la villa i no anar a competir? No, va ser molt tossuda. Jo veig que tenien més por que jo, perquè jo és que ni pensava. Saps allò, quan no veus una altra sortida que fer-ho? I mira, va sortir bé, sort que ho vam... Et van intentar convèncer, però no va haver-hi manera. No em van convèncer, sinó simplement la por, no? De veure si es fa mal o a veure què passa, no? També vaig tenir la sort que al anar primera des de l'inici, l'organització té unes motos que van acompanyant el primer atleta per la càmera de la tele i tot. Llavors, clar, tenia les motos com al costat i al davant. I em anaven com marcant el camí, no? Perquè és que les tenia super a prop meu. I això també em va ajudar moltíssim. No et van entrar pors, no? En cap moment. No, ja et dic, és que no vaig pensar. Vam fer el dret de sortida i és com que això va fer clic i es va parar, no vaig pensar res. En quin moment sabies que havies de córrer sola? Doncs crec que 5 dies abans o una cosa així. Perquè en el moment que el Roger i jo ho vam decidir, llavors, clar, l'organització ha de donar permís perquè el Roger no corri. Llavors has de portar documents mèdics, hem de fer analítiques o proves i clar, dèiem, a veure si ara a sobre que no pot córrer no li donen permís perquè no corri. Llavors, clar, vam estar ja també uns dies de neguit i al final van dir no corre, i crec que eren 5 dies abans. I et vas poder entrenar durant aquells 5 dies ja tu sola preparant? No, ell va entrenar cada dia amb mi, fins i tot el dia de la marató va escalfar amb mi. Vam escalfar junts i després a l'hora que ja vas a la cambra de requeriments, no?, que et miren el xip, el dorsal i tot, allà ja em vaig quedar sola, però fins aquell moment va estar ell amb mi. Donant-te suport fins a l'últim moment. Sí, i sort d'això, no?, perquè fins i tot... No, en el cas aquest, que no va poder córrer, però va poder venir a Rio, estar amb mi, entrenar amb mi cada dia i donar-me aquella tranquil·litat que et dona el teu entrenador, que és la persona que millor et coneix a la pista, no? Llavors, només per això ja va valdre la pena que vingués a Rio i pogués estar amb mi fins a just abans de sortir. Perquè sense aquesta gent que t'acompanya durant els 4 anys que dura un període dels Jocs, és gairebé impossible. Seria impossible. Sense un entrenador... Primer, que sigui bon entrenador i després que sigui una persona amb la qual tu et compenetres molt bé, perquè has de conviure moltes hores en moments crítics, no?, de màxim esgotament per part dels dos, i que si no hi ha una compenetració màxima i els dos saben el que volen, clar, si no hi ha feeling personal, al final tampoc estàs a gust entrenant, i que és la teva feina, has d'estar al màxim de gust, has de tenir una confiança màxima també, primer total, perquè confies en ell, perquè tregui el millor de tu i després, en aquest cas, perquè a sobre havíem de córrer junts. Vull dir, hi ha d'haver una confiança mútua molt, molt, molt gran. És una relació molt especial i que sense l'entrenador, l'atleta, no seria res. Per tant, és una medalla que es podria dividir en dos. I tant, aquesta. Sí, al 100%. Quan portes entrenant amb aquest entrenador, amb en Roger? Doncs després dels Jocs de Londres, que vaig guanyar la medalla, no? I estava molt contenta per la medalla, però jo sentia que l'entrenador que jo tenia era molt bo,
però no s'implicava al nivell que jo necessitava, no? Si jo m'implico al màxim, jo vull algú al meu costat que s'impliqui també al màxim com jo, no? Perquè som un equip al final. I durant aquell any jo havia entrenat molts dies sola i no havia estat a gust, llavors vaig decidir fer un canvi. I vaig coincidir amb el Roger en un campionat d'Espanya, sopant, així, ell venia d'entrenador i no sé, xerrant i tal, saps allò quan dius és aquesta la persona, sí. Que no sé per què, no el coneixia de res i res, vaig investigar a veure si em donaven el seu mail i vaig enviar un mail de dir necessito parlar amb tu perquè et vull proposar això. Vas sentir una complicitat, no?, des sí, del primer moment. Sí, de dir, ha de ser aquesta persona que m'ha d'acompanyar i que ha de treure el màxim de mi. I de seguida ens vam posar d'acord i, bueno, 4 anys de feina que han tret els seus fruits. Dèiem abans, fora de càmeres, que quan hi ha els Jocs Paralímpics, la gent et segueix, et veuen per la tele, però després, tots els altres 3 anys i mig, podríem dir pràcticament que no hi ha jocs, et sents com més sola, més tranquil·la, com et sents? Bueno, et sents més oblidat, no? No hi ha fites importants, tot i que hi hagin mundials i hi hagin com altres competicions i que tu segueixes al màxim en la teva professió, et sents això, més, potser més abandonat, més oblidat, a no ser que facis alguna cosa important que llavors potser algun mitjà es fa ressò, però bueno... Però es fa poc ressò. Sí, es fa poc. Gràcies a les xarxes socials tens una mica més de visibilitat, però som els grans oblidats, no? Que quan arriben als Jocs durant aquell any se'n recorden de tu, però perquè has fet medalla als Jocs anteriors, perquè si no tampoc. Llavors el que volen veure és a veure què fas i quin objectiu tens. Els Jocs estan a l'expectativa, no? Perquè mira, aquí hi ha aquella possibilitat de medalla i llavors, clar, quan tens la medalla, llavors sí. Sí, perquè hi ha fins i tot atletes que no tenen aquesta possibilitat de medalla, no tenen aquest nivell i no són tan coneguts. O fins i tot gent que té possibilitat, però un cop estàs allà poden passar moltes coses i no aconsegueixen els resultats, doncs tampoc tenen, no tenen visibilitat. I bueno, la imatge que jo em quedaria és que durant aquests 4 anys ningú sap res de tu, ni què fas ni què no fas, en canvi arribes a Rio, guanyes i només creuar la línia de meta que tu necessites, que et vagin... No anar a una ambulància perquè causa terra, però a les condicions de Rio, doncs jo vaig arribar amb els peus molt malament. Molta gent estava a les ambulàncies, però jo vaig necessitar que em posessin mantes de fred amb gel per sobre del cos, perquè clar, arribes amb unes condicions molt dures. I en comptes d'anar ràpid a curar-me, hi han com 15 persones de 15 mitjans de comunicació ja fent passadís que no em deixaven anar a estar amb el meu entrenador o amb el meu metge. Em fan petites entrevistes i a la 5a entrevista trenco a plorar de dir no puc més, saps? No puc ara fer més entrevistes, necessito trobar el meu entrenador i anar a curar-me. I crec que va ser estant en Televisió Espanyola que vaig trencar a plorar i només deia on està el Roger, on està el Roger, on està el Roger. Doncs era l'únic que pensava, anar a abraçar el meu entrenador, anar-me a curar. A més m'havien vingut els de l'antidòping, que també anaven perseguint per darrere perquè anés a l'antidòping i no em deixaven tranquil·la i va ser un moment de dir, ostres, porto 4 anys sola, ara sisplau, deixeu-me 5 minuts que vagi a curar-me i a posar-me fred i a estar tranquil·la i tot, i després vinc. Són molt pesats els mitjans en aquells moments. Bueno, clar, en aquell moment, com que ets la notícia, no?, tothom clar. Vol i que ja t'alegres, i que és una satisfacció que et segueixin, però dius, ostres, la resta de temps i dels anys ningú se'n recorda de mi. No, és el contrast de quan fas alguna cosa important a uns jocs i quan no. No, una medalla de plata en el cas de Londres o aquesta d'or de Rio t'assegura poder seguir entrenant amb un projecte econòmic que t'ofereixin des del Comitè Olímpic Espanyol o no? Sí, tu en el moment que guanyes una medalla tens un premi, no? Cada color de cada medalla té un valor, llavors a tu et donen aquest premi i llavors et guanyes una beca. Aquesta beca hi ha molts països que la donen de cop, no? Tu t'has guanyat aquests diners, te'ls dones i tu t'administres com tu vols, i en canvi que a Espanya, què fan? Te la divideixen en 4 anys, no? Llavors tu tens el teu sou cada mes com un treballador. Però clar, què passa? Que durant aquests 4 anys tu has d'anar demostrant que segueixes estant a màxim nivell. L'any que ve hi ha un mundial de marató, doncs si jo no guanyo l'or en aquella marató, em baixen la beca, no? Si guanyo plata, em canvien la beca a plata, tot i que aquella beca ve de Rio, que jo ja vaig guanyar l'or. O si no trec medalla, me la retiren directament. Te la retiren? Me la retiren. Si jo, els europeus no compten, però si jo cada mundial no trec la mateixa medalla, si no faig medalla, me la retiren, i si trec una medalla inferior, em baixen la beca. Llavors, i te la retiren totalment?
Jo potser l'any que ve vaig al Mundial de Marató, no guanyo medalla perquè em puc lesionar o em pot passar qualsevol cosa aquell dia, llavors em retiren la beca i fins a Tòquio no tindria beca. Si faig or, doncs em mantenen tot igual fins a Tòquio. O si faig plata, em baixen la beca plata i et quedes en plata fins a Tòquio. És bastant... És que ara estic... És, com... és que és una cosa és que no, a... no s'entén. No? És com a Rio, jo anava amb medalla de plata perquè al Mundial de Marató havia fet segona. Si jo el dia de Rio no guanyo medalla, pel que sigui, em quedo sense beca. T'ho treuen tot immediatament, o t'ho donen tot immediatament, depenent si guanyes o no guanyes medalla. Aquí sí que podríem dir que el comitè no té memòria de, no, en aquest sentit, fet. No. Tu ets un valor, no? I ets un valor per ells, i si deixes de ser-ho, doncs et quedes sense res. Tot i que a Tòquio tingui oportunitat de guanyar un or, però si jo l'any que ve no guanyo medalla, em quedo sense res de treballar aquells últims dos anys previs a jocs, sense recursos econòmics. I Helena Congós i tots els atletes que formen part del comitè algun dia deixaran de guanyar, no es pot guanyar sempre. Clar, doncs s'oblidaran de tu, immediatament. No formes part d'ells ja? No, si no ets medalla no, ets, no tens cap tipus de remuneració. Perquè ja no ets un valor per ells. És així de cruel, llavors... Sí, és molt cruel, a part això. De tu jugar-te el teu objectiu personal, no? Clar, et jugues el teu sou. I si tens una hipoteca o tens un projecte de vida familiar o el que sigui, clar, és que tu jugues tot aquell dia. Clar, que no hi ha ningú que tingui més ganes de guanyar que tu. No és que diguis al Messi si guanya la Champions i tenen una prima i si els fan fora els deixen igual, no, és que si et fan fora de la Champions et treuen tot. Saps? Clar, això seria impensable, per exemple, en el cas que has posat del futbol. Aquí, si guanyes, sí que tens un premi, però si deixes de guanyar medalla et quedes sense res. És igual el que hagis de pagar o el que hagis tingut fins aquell moment. Zero. Llavors, clar, per això hi ha tanta pressió també, no?, a nivell mental de dir, és que m'ho jugo tot. És que he de guanyar una medalla perquè necessito aquest sou. Que ja puc buscar feina, sí o no, però clar, la meva feina ara és aquesta. I si jo em vull seguir dedicant, doncs necessito aquest sou. No té cap altra feina, Helena, ni cap altra distracció, l'Helena Congós? Bueno, jo sóc mestra, tot i que no treballo com a mestra, perquè al tenir la beca professional d'atletisme m'he de dedicar exclusivament a entrenar. És la condició de la beca, no? Si tu tens beca, només et dediques a treballar, però si no guanyes et deixem sense beca, i com que no treballes et quedes sense res. I bueno, l'any que ve començaré a fer d'entrenadora aquí al club, amb l'escola d'atletisme, i bueno, és un projecte que em fa molta il·lusió, i reentrenar. Si és que al final entrenes matí i tarda cada dia de la setmana i cada dia de l'any. No hi ha vacances, ni hi ha dies festius, ni res, llavors... Bueno, no dona temps quasi a tenir distraccions. Déu-n'hi-do. Què representa aquest espai per tu? Bueno, representa la meva vida, no? Com t'he dit, porto molts anys cada dia trepitjant un tartan. Representa patiment, representa sacrifici, representa satisfacció, són moltes coses. Vaig començar a posar-me la línia de sortida amb molta por, no? De dir, ostres, això és molt gran. Cada vegada que anava a una pista, cada pista la veia més grossa. I ara no, ara el que sento és això, és força, és satisfacció i és la meva vida, és el meu àmbit. I la ciutat de Vic, que portes, quan portes aquí a Vic? Porto 3 anys vivint aquí a Vic. I aquest canvi de Barcelona aquí a Vic? Bueno, jo portava 7 anys al centre del rendiment, al CAR de Sant Cugat, i clar, estàs allà com en una peixera, no? Estàs separat del món, allà dintre, només entrenes, descanses... Tens tot preparat, el menjar, tens tots els fisios i tens totes les comoditats del món, però vulguis o no, estàs aïllat del món. Llavors, venir aquí doncs va ser com, no? Tornar a sortir al món exterior, a la vida real, no? Amb els seus inconvenients i amb les seves coses bones, tenir llibertat i una ciutat com aquesta, doncs la veritat que em va sorprendre molt perquè no coneixia Vic. I, bueno, ha sigut fantàstic, ha sigut on m'he preparat els meus jocs i on he aconseguit els meus objectius i, bueno, superagraïda perquè la veritat que m'han acollit molt bé al club i des de l'Ajuntament, després de Rio, em van fer un acte i, bueno, m'he sentit molt estimada i molt ben acollida. I com és viure al CAR? Bueno, és el que et deia. Potser és molt abusiu, no? Tu ets bona en aquest esport, doncs aquest esport, 8, 10 hores, les que siguin, però tu has de ser bona en aquesta disciplina. Clar, tu estàs allà per exprimir-te al màxim, no? Tu dorms allà, treus el cap per la finestra i veus la pista d'atletisme, on et passes 4, 5, 6 hores entrenant al dia, vas al menjador i tens el menjar preparat, llavors vas a l'habitació a descansar, tornes en aquella pista, després vas als metges i als fisios, que ho tens tot allà. A
està molt bé, no? I és molt còmode, però arriba a un punt de la vida que les persones tenim altres ambicions també, no? Tens un projecte pues, personal, familiar, de parella, i clar, jo al final et sents molt tancat, no? No és una presó, perquè no gosaria dir-ho, no? Però vull dir que al final fas tot el teu dia a dia dins de quatre parets, perquè al final estàs allà dintre tancat i necessites una mica de realitat. Tot i que sigui a l'aire lliure, com és una pista d'atletisme, sí, exacte, sí, que, però, clar, sí que estàs deixes, com tancat. No deixes d'estar en un recinte tancat, no? I que per entrenar ja està al màxim de concentrat, va molt bé, però bueno, arriben punts que necessites ja una mica d'aire fresc. Vas començar a Atenes competint en 200 metres, has acabat a Rio fent la marató, has passat per moltes diferents modalitats. Sí, per tot, deixar-ne dir-ho. Quina t'agrada més? Bueno, jo crec que per les meves qualitats físiques i en el moment que estic ara em quedo amb la marató. Però clar, cada moment ha sigut la seva etapa, no? I a cada moment m'he sentit a gust fent el que feia, però em quedo, sense dubte, amb la marató, que és la més dura i la més cruel, però em quedo amb ella. Ara et segueixes centrant en la marató en aquests propers anys? Sí, ara ja no em moc. Tot i que per preparar marató no, pots fer algun 10.000 de ruta, de pista, algun 5.000, però bueno, per aquí tot enfocat a la marató, mitges maratons, tot enfocat ja, tot el que fem segur, que és perquè ho sé, serà enfocat al dia X de la marató de Tòquio. De Tòquio 2020. Exacte. Quines competicions tens a curt termini? Bueno, aquí una setmana me'n vaig a un campionat del món a Londres. A nivell federatiu han cregut oportú que jo estigués allà fent un 1500. No és la meva disciplina, però bueno, sí, hi he de ser i seré. I has d'aconseguir medalla en aquesta també? No, aquí no em jugo res, m'han dit que vagi a córrer. Bueno. Anirem i a partir d'aquí, doncs, bueno, començar a preparar a veure quina marató fem l'any que ve, potser la tardor, potser la Copa del Món a l'abril, no ho sé, ens hem de seure i ja començar a marcar el camí fins a Tòquio. Molt bé, Elena, doncs moltes gràcies per aquest espai que ens has fet en la teva agenda i per aquesta conversa on hem après moltes coses. Un plaer. I molta sort, sobretot, gràcies. Per les properes competicions i aviam si et pots penjar un altre d'or. Ojalà. Moltes gràcies, merci. Elena. Doncs bé, nosaltres deixem aquesta entrevista d'avui amb l'Elena Congost, ho deixem aquí. Ens tornem a veure en una altra targeta taronja. Que vagi molt bé.